Gracias, señora presidenta. Señor conseller, estos díes la sessió sindical de Comissions Obreres de l'Hospital General de València ha denunciat el cessament discriminatori i irregular de dos treballadors del centre sanitari per a afavorir, segons diuen ells, la conservació del lloc de treball de la dona del seu company de govern, el senyor Serafín Castellano. L'organització sindical ha explicat que les dues treballadores acomiadades que exercien funcions d'auxiliar administratiu en contracte d'interinitat han sigut cessades en les seves funcions al reincorporar-se als seus llocs els propietaris de la plaça després d'una excedència. Fins ací podríem dir que tot entra dintre del que seria normal, ja que s'ha emprat un criteri, discutible o no, d'anar cessant en el lloc de treball a aquell personal del centre que tenia menys nota en la borsa de treball o havia estat les últimes en incorporar-se al lloc. Procediment habitual per a aquestes circumstàncies, encara que discriminatori respecte a una altra empleada, que és la que ens ocupa en aquesta pregunta. Si es compara la situació generada amb l'acomiadament, es produeix un important greuge comparatiu, ja que és casualment, ja dic, la dona del senyor Castellano la que roman en el seu lloc de treball, també d'auxiliar administratiu, a pesar de no constar en cap bossa de treball, ni anterior ni posterior a la seva contratació. És este el procediment general de contratació d'aquest tipus de personal? Quin ha estat el procediment per a fer aquesta contratació en concret? Perquè si a hores d'ara no ha format ni forma part de qualsevol bossa de treball, per què es manté en el seu lloc davant d'altres que han estat cessades que sí constaven en les bosses de treball? Per què es dona un tracte preferencial a un familiar directe d'un conseller? És una norma habitual en la seva conselleria? La sessió sindical ha considerat aquest criteri de selecció de personal com a arbitrari i improcedent, fet que no s'ha desmentit per part de la seva conselleria, a més de mantindre'la en el seu lloc fora de tota norma legal. Senyor conseller, no hauria estat millor que les persones de la bossa tingueren prioritat laboral enfront d'aquelles que no han superat cap tipus d'examen o exercici d'oposició i, per tant, no vulnerar el principi d'accés a la funció pública? No és de rebut, senyor conseller, que ser esposa o marit d'un conseller suposa un mèrit o una nova forma d'accés a llocs de treball en l'administració, ja que hi ha milers i milers d'homes i dones que amb molt de treball, sacrifici personal i cost econòmic tenen que passar per una sèrie d'exàmens per a després saltar-se-los pel criteri de l'amiguisme i la familiaritat, com sembla que fan reiteradament des del Partit Popular en el govern. Aquesta situació ha vulnerat clarament els drets de les persones que formen part de la bossa d'ocupació i ha trencat la transparència i legalitat, saltant-se un procés de selecció de personal just i equitatiu en el que per a romandre en un lloc de treball no entren a valorar-se els mèrits familiars, sinó les capacitats professionals. Va a vostè demanar responsabilitats per aquesta contratació fraudulenta i immoral? Va a permetre que es consolide aquesta contratació fora de la legalitat? Des de Compromís, el que li demanem és que actuï amb responsabilitat i no entre en el cercle viciós de les corrupteles i tractes de favor que sí que mantenen els seus companys de partit en altres àrees del govern. Jo, sincerament, no em quedo satisfeta en què vostè diga que com que es tracta d'un consorci tenen plena autonomia per a contractar i tindre criteris determinats. Pense que és vostè responsable de tot això, de garantir que hi ha aquesta transparència que ara no es contempla en aquest cas. Aquesta maniobra del sálvese quien pueda la porten ja desenvolupant membres del seu govern dintre i membres del seu partit. Però jo sincerament voldria que vostè fora capaç, si fora capaç, de tindre la suficient autoritat per a no dir que un consorci li lleva a vostè com a conseller de Sanitat l'autonomia que hauria de tindre per a solucionar aquest tipus de tractes discriminatoris i aquest tipus d'irregularitats que es cometen en la nostra comunitat. Jo crec que vostè serà capaç de reflexionar, posar les coses en el seu lloc, fer una crida a que aquestes qüestions no passen des de la seva autonomia directa o des de la indirecta, ja dic, autonomia seva, malgrat que indirecta, i faça recapacitar sobre aquestes actuacions. Tornar la legalitat a aquestes qüestions i ja dic, en aquest cas, fer-se mirar si hi ha que prendre alguna acció per tal que aquest cas en concret es retombe. Moltes gràcies.